La sala d'actes de Can Gruar es va omplir el 16 de gener per escoltar la presentació de l'associació Reiki Vilablareix, una nova entitat al poble que es dedica a l'expansió i difusió de la medicina natural, integrativa i complementària. La presentació va comptar amb la xerrada inaugural L'origen emocional de la malaltia, on les diferents integrants de l'associació van desgranar els diferents serveis que ofereixen. Entre aquests serveis hi ha teràpies de Reiki, quiromassatge, massatge cranial, reflexologia podal, massatge linfàtic i ataràxia, entre d'altres. Reiki Vilablareix, Arbi, neix d'un grup d'amigues i professionals del món de les teràpies naturals amb la inquietud d'expandir, donar a conèixer i difondre precisament aquestes teràpies i acompanyar les persones amb qualsevol tipus de malaltia o de problema que puguin tenir en aquest procés. L'associació ofereix també Reiki a domicili gratuït a persones amb tractament de càncer. Qualsevol persona interessada es pot posar en contacte a través del mail a.r.vilablareix@gmail, al Facebook i no deixeu de visitar el seu web a www.reikigirona.es.